Hola, bona tarda, benvinguts a la Junta, al ple. Lectura i aprovació de les actes anteriors de sessió ordinària del dia 22 de febrer del 24 i sessions extraordinàries dels dies 20 de març i del 24 i el 15 d'abril del 24. Hi ha alguna esmena a fer? Punt 2. Supervisió d'òrgans de govern. Punt 2.1. Donar coneixement de les juntes de govern local. Vale. Hi ha hagut 4 juntes de govern local. La primera és del 19 de febrer del 2024. Es va aprovar una addenda del conveni d'encàrrec a mitjà propi de l'Ajuntament a Sumar, per la gestió del centre del Saiar, i es modifica l'article, el punt 3.5 del conveni, que deia que l'Ajuntament es fa càrrec de totes les despeses necessàries pel correcte funcionament del servei, com l'aigua, l'electricitat, el telèfon, gas, calefacció, etc. I entre aquests serveis s'inclou el servei de neteja del local. Doncs la voluntat de l'Ajuntament i de Sumar, i per això es modifica aquest punt del conveni, és que sigui Sumar directament qui contracti el servei i que el cost sigui repercutit al titular del servei com es fa amb la resta de despeses. També s'aprova l'addenda del conveni marc amb el Consell Comarcal de la Selva per la prestació de serveis socials bàsics i especialitzats i altres programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat per l'any 2024. Aquest conveni es va firmar el 28 de gener del 2021 i a la clàusula tercera que fa referència al finançament s'estipula que l'Ajuntament fa l'aportació econòmica que consti a l'addenda de cada any i, per tant, per l'any 2024 hi ha un import estimat de 32.964,20 € pels serveis del SAT social, SAT dependència, teleassistència, transport adaptat, servei SIAT i servei SIS, i per tant s'aprova aquesta addenda amb aquesta aportació de l'Ajuntament. I després hi ha 3 concessions de llicències d'obres, una per la construcció d'una piscina, una per la instal·lació de plaques fotovoltaiques i una per la neteja de teulat i canals d'una masia. Passem a la Junta del 4 de març. Hi ha la concessió d'una subvenció de 5.000 € a l'entitat Unyà Solidari per la compra d'aliments, material d'higiene i d'altres de primera necessitat per proporcionar a persones en situació de vulnerabilitat econòmica del municipi. També s'aprova la convocatòria dels premis del 5è concurs de relat breus de Sant Jordi amb les bases reguladores que hi havia dels concursos que s'organitzen per l'Ajuntament. També s'aprova la convocatòria dels premis de treballs de recerca pel curs 2023 i 2024. Un conveni de col·laboració per la realització de pràctiques acadèmies d'un alumne per al curs de monitor d'educació en el lleure infantil i juvenil, una concessió de llicències d'obres per canviar una banyera per plat de dutxa i es denega una llicència d'obres per la instal·lació d'uns panells i es requereix la documentació tècnica per la substitució d'una tanca. Passem a la Junta del 18 de març. S'aproven els convenis de cooperació educativa també per la realització de pràctiques acadèmies de dues estudiants de la Universitat de Girona, de la Facultat d'Educació i Psicologia. S'aprova la pròrroga del contracte de serveis del casal d'estiu municipal i s'aprova definitivament el projecte de reurbanització parcial del carrer Sant Josep de Vilobí. I l'última és la de 8 d'abril del 2024. Es fa una concessió d'una llicència d'obres per actuacions exteriors de la façana d'un habitatge, una altra llicència d'obres per la construcció d'un magatzem agrícola. S'autoritza la cancel·lació i devolució de la garantia definitiva pel contracte d'obres de la reforma i ampliació que es van fer al vestidor del camp de futbol. S'aprova la convocatòria per la concessió d'ajuts pel foment de participació i realització d'activitats del casal d'estiu al municipi de Vilobí.
S'aprova també un ajut d'urgència social per manteniment de l'habitatge habitual i s'aprova donar conformitat al projecte de gestió del centre d'acollida d'animals de la Selva pel 2024 amb una aportació de l'Ajuntament de Vilobí de 3.872,97 €. Alguna esmena a fer? No, cap intervenció. Passem al 2.2, donar coneixement dels decrets d'alcaldia. Alba. Sí. Com a, el primer decret que tenim, bueno, hi ha diversos decrets, tenim l'acceptació de la donació d'objectes perduts que ens ha fet AENA per part de l'aeroport, l'aprovació de la renovació d'una fitxa d'identitat de registre de l'IDCAT, l'autorització per la instal·lació d'inflables al pavelló de Sant Dalmai, que es va fer per la festa d'una entitat esportiva. Tenim després tres autoritzacions de pas pel municipi. A nivell de contractes tindríem l'inici de l'expedient de la resolució de contractes dels serveis dels pressupostos participatius per desestiment per part de l'Ajuntament, l'adhesió de l'acord marc de subministrament d'energia elèctrica per autoconsum per dos edificis municipals on s'han instal·lat plaques solars, una adjudicació de contracte menor per la redacció del pla de gestió de gats i el projecte GAT a la Fundació Fauna, una altra adjudicació per suport i manteniment de les aplicacions de gestió tributària, la modificació del contracte de protecció d'incendis perquè les necessitats no s'adaptaven al que hi havia reflexat el contracte, perquè hi ha hagut modificacions com el Saiar, la segona planta de l'Ajuntament o el segon magatzem de la brigada i per tant s'ha adaptat el contracte que hi havia a les noves necessitats i l'inici de la licitació del servei de càtering per la llar d'infants del curs 2024-2025. Després hi ha 5 convocatòries de Consell de Govern Local, 2 convocatòries de comissió informativa, una per un ple ordinari i una per ple extraordinari, 5 convocatòries de juntes de govern local, una convocatòria de ple ordinari, 2 convocatòries de ple extraordinari. Respecte a les properes eleccions, doncs hi ha la designació dels representants d'administració i personal col·laborador i els emplaçaments dels cartells per als actes de campanya, tant de les eleccions de Catalunya com les eleccions europees. A nivell d'Hisenda hi ha l'incoació de l'expedient d'aprovació del compte de recaptació de 2023 i l'inici de l'expedient pel pressupost 2024. Hi ha 3 atorgaments de llicència administrativa per tinència de gossos perillosos, 2 autoritzacions de canvi de vehicles de llicències de taxis, 6 autoritzacions d'inhumacions de nínxol, un canvi de titularitat també de nínxol i 3 decrets de concessió de nínxol al cementiri de Vilobí. 2 autoritzacions d'ocupació de via pública, 2 expedients i decrets de baixa de padró d'habitants per inscripció indeguda i 2 declaracions de baixa per caducitat. Hi ha la nova delegació de funcions de regidories que després donarem compte, 8 relacions de despeses. Respecte a recursos humans, hi ha l'aprovació del llistat d'aspirants inclosos a la borsa del procés selectiu que s'ha fet per ampliar la borsa de la Guàrdia Municipal i també les indemnitzacions del Tribunal del procés selectiu. L'aprovació de les bases i convocatòria del procés selectiu perquè també s'està ampliant la borsa de TEI i l'aprovació del llistat provisional d'admesos i exclosos. L'aprovació del calendari de vacances del personal de 2024. 7 concessions de permisos retribuïts, 2 decrets de contractació i 3 decrets de finalització de contracte laboral i un reconeixement de consolidació de nivell de destí. A nivell de subvencions hi ha una al·legació a una resolució de revocació de subvencions d'àrees reciclades de l'any 2019 on s'al·lega... volen desestimar la justificació de la subvenció per no haver-se presentat en termini
i el termini que ells diuen era un dia inhàbil, i per tant, que era un dissabte, i per tant el termini era un dilluns, i per tant es fa aquesta al·legació perquè ens l'acceptin. Hi ha diverses sol·licituds de subvencions, una pel projecte de l'auxiliar lingüístic a la llar d'infants i al primer cicle de l'escola, que es sol·licita a la Diputació, una altra sol·licitud de subvenció a la Diputació per actuacions de prevenció d'incendis forestals, una subvenció també demanada a la Diputació per la Fira de la Llet, subvencions demanades al Departament de Cultura per la Biblioteca, una per novetats editorials, una per activitats del Club de Lectura i una altra per ampliar el fons bibliogràfic. Una sol·licitud a la Diputació per l'actuació arxivística i de gestió documental per aquest any 2024, que és un servei que tenim derivat al Consell Comarcal, i una subvenció per la promoció i el foment de l'activitat física i l'esport. Hi ha 4 autoritzacions de targetes d'aparcament amb persones de mobilitat reduïda. A nivell d'urbanisme, un decret de l'aprovació inicial del pla de desplegament per la instal·lació de xarxa de fibra òptica municipal. Decrets d'assabentament, en tenim 2 per plaques fotovoltaiques, una per una baixa d'activitat d'una perruqueria i una per unes obres d'un local de la terminal de l'aeroport, una autorització de cancel·lació de garantia de l'execució d'obres de reforma de la plaça dels Països Catalans, una autorització de gual, 2 concessions de llicència d'obres, una per la substitució d'una oficina prefabricada i una altra per un canvi de coberta, un inici de... incoació d'expedient per la protecció de la legalitat urbanística per una construcció que està il·legalment implantada, un recurs de reposició al catastre contra una baixa de titularitat d'una parcel·la i una suspensió d'una llicència d'obres d'una instal·lació ramadera a l'espera d'obtenir els informes preceptius de l'ACA i del Departament d'Acció Climàtica. Alguna esmena? Una pregunta, sí. Pel que fa a la donació d'objectes perduts a ENA, quin destí tindran i quin farà la gestió? Els objectes perduts de l'aeroport ha de ser per alguna entitat com Càritas, com diverses organitzacions que hi ha d'aquestes, i vàrem decidir fer-ho a Unyà Solidari directament. El 100%, o sigui, tant roba com equipament informàtic, com maletes, tot? No, l'equipament informàtic ens hem de fer una despesa quan es pugui, perquè la meitat de les coses estan tancades. No sé si es podran netejar algun ordenador que s'ha trobat i tot això. Llavors ens ho plantejarem, i de valor no hi ha massa res d'objectes perduts. Vull dir, no et puc dir ara, jo s'ha de fer una valoració. Estan això es guarda la brigada, perquè és on hi ha solidari, allà no té lloc per guardar tot això, perquè entenc que és un gran volum. Sí. A l'Unyà Solidari se'ls ha donat els diners que s'han trobat en metàl·lic, en monedes, i de l'altre s'ha inventariat, està guardat a la brigada ara mateix, i estem a l'espera d'acabar d'inventariar i de decidir si alguna entitat ho necessita, poder-ho oferir, valorar també objectes que tenim que encara no sabem, que ens els han de valorar externament, i després decidir si alguna cosa es pot aprofitar també per part de l'Ajuntament, també es pot fer, i si no, s'han de fer també donacions, no es pot fer altra cosa. D'acord, gràcies. Donem pas al 2.3. Donar compte del ple de decret d'alcaldia d'aprovació de la nova organització política municipal. Doncs
Ara hi haurà uns quants punts en referència a això i per no repetir-nos, arrel de que el ple extraordinari del 20 de març va prendre càrrec la nova regidora, l'Eva Deulofeu, perquè, bueno, atès de, o en substitució de la Laura Vendrell, que va presentar la renúncia al seu càrrec, doncs hi ha una nova organització a nivell de regidories i, bueno, i per tant, es canvien les següents regidories, llegiré només les que han, bueno, les que han canviat, que és l'Eva Deulofeu portarà la regidoria d'Esports, que fins ara la portava jo mateixa, portarà la de Promoció Econòmica, Comerç i Turisme, que la portava la Laura Vendrell, jo agafaré, bueno, me faré càrrec de la regidoria d'Educació, que també era a càrrec de la Laura, i de la de Transparència i Administració Electrònica. La resta de regidories queden de la mateixa manera que estaven inicialment. Tenim alguna cosa per comentar? Esmena? No? Donem pas al 2.4, informació al ple de la nova portaveu suplent del grup polític Junts Compromís Municipal. Aquí, amb el mateix discurs que abans, per no allargar-nos, el grup Junts Compromís Municipal, atès doncs, de la substitució de regidors, quedarà pels integrants en Lluís Salvi, la Núria Casals, jo mateixa, Alba Suro i l'Eva Deulofeu, i com a portaveu sóc jo mateixa, Alba Suro, i com a suplent substitueix la Laura Vendrell per la Núria Casals. Alguna esmena? Donem pas al 3 i al 3.1. Propostes d'acord, modificació, composició de la Comissió Especial de Comptes. La Comissió Especial de Comptes està integrada per representació proporcional de tots els grups polítics que formen part de la corporació i, una vegada més, atès el canvi de regidores de l'Eva en substitució de la Laura, doncs es proposa al ple primer modificar la composició d'aquesta Comissió Especial de Comptes, que serà la següent, alcalde Lluís Salvi Camps de Junts Compromís Municipal i com a vocals jo mateixa, Alba Soró Valverde, de Junts Compromís Municipal, la Cristina Mundet Benito, del Grup Municipal Independent de Vilobí d'Onyà, el senyor Quim Vives Vidal, del Grup Municipal Independent de Vilobí d'Onyà, i la senyora Olga Guillem Pujol, de Viu Vilobí, Salitja i Sant Dalmai, ara Pacte Local. I segon, comunicar aquest acord als diferents grups polítics municipals i als serveis de tesoreria municipal. Tenim alguna cosa? Alguna esmena a fer? Rosa, Secre. Podem passar a votació? Passem al 3.2, modificació de nomenament dels representants de la corporació en els òrgans col·legiats. Alba. Sí. Una vegada més, degut a la renúncia de la Laura Vendrell i a la substitució de l'Eva Deulofeu, doncs és necessari modificar novament el nomenament dels representants de la corporació en els òrgans col·legiats i es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. El primer, nomenar els regidors i regidores que seguidament s'esmenten com a representants de la corporació en les entitats, institucions i organismes que també s'identifiquen d'acord amb les previsions contingudes en els estatuts i reglaments pels quals es regeixen. I si us sembla bé, llegiré només els que s'han modificat, que és que jo mateixa ara faré... formaré part del Consell Escolar de l'Escola Josep Madrenys de Vilobí d'Onyà i del Consell Escolar de la Llar d'Infants al Patufet de Vilobí d'Onyà i l'Eva Deulofeu del Consorci de les Vies Verdes i la Comissió de Seguiment del Conveni de Manteniment i Promoció d'Itineraris de Senderisme, Cicloturisme i BTT. La resta es manté igual i, segon, comunicar aquest acord als regidors i regidores afectats i entitats corresponents.
passem al 3.3, pròrroga del conveni de col·laboració interadministrativa entre el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Vilobí d'Onyar per la prestació de serveis a l'atenció integral a les persones grans en l'àmbit rural, SEIAR. Sí, és la pròrroga del conveni que es va aprovar el 19 de juliol del 2023 amb el Departament de Drets Socials de la Generalitat i l'Ajuntament de Vilobí per la prestació del servei d'atenció integral a la gent gran en l'àmbit rural i també i sobretot la posada a disposició de les 20 places públiques i la vigència era fins a 31 del desembre del 2023, prorrogable a 4 anys, però havien de ser pròrrogues expresses. El ple del 31 d'octubre ja vam aprovar la pròrroga del conveni amb efectes fins a 31 de desembre del 2024 i ens ha arribat una proposta de pròrroga del conveni per l'any 2025, des de l'1 de gener fins al 31 de desembre del 2025 i per tant es proposa al ple primer, aprovar la pròrroga del conveni de col·laboració interadministrativa entre el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Vilobí d'Onyar per la prestació del servei d'atenció integral a les persones grans en l'àmbit rural, SEIAR Vilobí, i també la posada a disposició de 20 places públiques que es reprodueix a l'annex de l'acord amb efectes de 1 de gener fins al 31 de desembre del 2025. Segon, facultar l'alcalde perquè procedeixi a la formalització dels acords adoptats mitjançant la signatura del conveni aprovat. Tercer, donar la publicitat reglamentària al conveni. I quart, notificar aquest acord al Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i a sumar. Alguna esmena a fer, secretària? Passem al 3.4, que és l'aprovació provisional de la modificació puntual de les normes subsidiàries en la determinació dels usos i instal·lacions de producció d'energies renovables de Vilobí d'Onyar. Alba. Per acord de ple, el 24 de març del 22 es va suspendre potestativament totes les tramitacions i llicències referides a la implementació de parcs d'energies renovables a tot el sòl no urbanitzable de Vilobí pel període d'un any, amb excepció d'aquelles que fossin per autoconsum, i des de l'Ajuntament es va encarregar l'elaboració i la redacció de la modificació de les normes subsidiàries per regular aquest tipus d'implantacions i de llicències. Es va obrir consulta pública durant 15 dies per donar audiència als ciutadans i les organitzacions potencialment afectades i es va trametre als serveis territorials de Girona del Departament d'Acció Climàtica la sol·licitud d'inici de procediment d'avaluació ambiental estratègica simplificada. Es va rebre l'informe per part del departament i amb les condicions que establien i es va començar a redactar el projecte. Va haver-hi un primer equip redactor que el 16 de maig del 2022 va renunciar al contracte de serveis i va passar a assumir aquests treballs de redacció al Consell Comarcal de la Selva. L'objectiu és regular la implantació de plaques solars al sòl urbanitzable de Vilobí d'Onyar. El ple del 24 de maig es va aprovar inicialment la modificació de les normes subsidiàries i es va obrir el període d'informació pública. Simultàniament a aquest tràmit d'informació pública es va donar audiència als ajuntaments amb els que limita l'àmbit territorial, que són 7 ajuntaments, i també es van demanar els informes sectorials, que en total han sigut 13. També durant aquest període es van rebre tot un seguit d'al·legacions i recollint tots aquests informes sectorials, part de les al·legacions
i doncs, s'ha procedit a fer la modificació d'aquest document que s'ha redactat pels serveis tècnics del Consell Comarcal. S'ha informat favorablement de la nova proposta d'aprovació provisional d'aquesta modificació de normes subsidiàries i, per tant, es porta al ple aquest document per ja tramitar-ho a urbanisme. Els acords que es proposen, primer, desestimar una de les al·legacions perquè ja estava reflexada a l'abans de pla i estimar parcialment algunes de les al·legacions, que en concret n'hi han hagut 12, que s'han agrupat les respostes d'aquestes a el servei tècnic, els redactors han agrupat les al·legacions i ho han contestat amb una única resposta. Una de les... intentaré ser breu, eh? Una de les al·legacions que era... que es volia, ens deien que s'havia de detectar i identificar en els plànols de les zones protegides territorialment pel pla director com a protecció paisatgística. Aquesta al·legació s'estima perquè hi ha una contradicció entre el pla director i el pla territorial i, per tant, en aquesta nova versió s'incorpora en aquest sentit i es creu que és adient seguir el pla director. La segona al·legació era que s'havia de detectar, identificar en els plànols les zones d'interès especial per la seva connectivitat ecològica. En aquesta al·legació es considera que el document d'aprovació inicial ja tenia en compte la totalitat de sòls de protecció especial i que, per tant, no fa falta fer cap modificació. La tercera, s'ha de detectar i identificar en els plànols específicament els terrenys agrícoles d'alt valor agrícola en categoria de 1 a 4. Aquesta es desestima perquè actualment la Generalitat de Catalunya, l'Institut Cartogràfic, està treballant amb aquest document que dictamini, no?, aquestes, o catalogui els terrenys, quins tenen més valor agrològic que els altres, però com que no es disposa encara d'aquest document, doncs no es pot fer servir la informació fins que no es publiqui, per tant es desestima. També s'al·legava que s'han de detectar i identificar els plànols les zones no aptes d'acord amb la inundabilitat. Aquí s'estima també parcialment l'al·legació perquè també d'un dels informes sectorials que s'havia rebut de l'AACA també contemplava la mateixa qüestió i per tant com que s'ha inclòs aquest informe de l'AACA en el nou document o la nova versió, doncs aquesta al·legació ja queda estimada. També es deien que s'han de detectar i identificar en els plànols els camins paisatgístics i es contesta que sí que es reflexa i que, de fet, l'aprovació inicial no té només en compte els camins als que es refereix l'al·legació, sinó que s'ha tingut en compte tots els camins del municipi que incorpora l'inventari de camins que es va aprovar a ple d'Ajuntament el 22 de març del 23. Una altra al·legació que era que s'han de detectar i identificar en els plànols les zones prioritàries per a la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques, els terrenys de desús, al voltant de les zones industrials, etc. I aquí també es considera que no cal modificar el document que hi havia inicialment perquè ja preveia aquesta justificació i que situessin, ja requereix per instal·lar plaques fotovoltaiques a zones no prioritàries que hi hagi una justificació. Per tant, no es considera que s'hagi de modificar. La següent al·legació va anar al mateix sentit, que és que s'hauria de justificar la implantació de plaques solars fotovoltaiques en zones no prioritàries, havent-hi d'altres alternatives a zones prioritàries, i aquí també es detalla tot el que es demana a nivell de justificació quan un projecte d'aquest tipus es vol implantar en una zona que sigui no prioritària, per tant que hi ha una justificació extra enfront d'una zona prioritària. A la següent al·legació
és una mica llarga, però es volia que el projecte reflectés que el fet de modificar les normes subsidiàries en el sòl no urbanitzable es podria considerar com un afavoriment de possibles instal·lacions amb interès particular si no estan totalment justificades i d'acord amb la normativa. Llavors aquí es fa referència a que tot i que la normativa digui que en un sòl no urbanitzable hi ha aquesta possibilitat d'instal·lació, doncs és d'instal·lació de parcs solars, també n'hi ha moltes d'altres i que per tant és voluntat de cada propietari decidir el que vol fer amb les seves propietats. I que tal com s'ha justificat, també es defineix com a instal·lacions d'utilitat pública o d'interès social només les instal·lacions de producció d'energia elèctrica renovable que tinguin una potència superior a 100 kW. I l'última al·legació fa referència a les tanques perimetrals i els criteris que s'han seguit per regular la instal·lació de les tanques venen per un document de la Generalitat sobre els criteris ambientals en els projectes de plaques fotovoltaiques i on l'alçada màxima admesa és la mateixa que del sòl no urbanitzable de Vilobí amb una alçada de 1,8 metres. També s'estimen les al·legacions que s'han realitzat durant aquest tràmit d'audiència pels municipis de Brunyola, Sant Martí Sapresa i Santa Coloma de Farners i bàsicament el que es modifica és que es dona la mateixa protecció que es dona als terrenys del municipi, doncs també als terrenys que colinden amb les altres zones del municipi. No s'aplica la mateixa normativa. També es modifiquen d'ofici part del document per voluntat del propi redactor que veu elements que es poden corregir. També gràcies a que el 20 de març del 2023 es va aprovar el Pla Estratègic Municipal per la Infraestructura Verda, doncs també s'ha pogut incorporar aquestes zones no aptes com a zones no aptes als terrenys que es classifiquen com a connectors ecològics. I també arrel de l'informe d'aviació civil s'han afegit en els criteris de definició de zones prioritàries el d'entorn d'infraestructures, doncs un altre punt que es correspon a una franja de 300 metres al voltant del límit de la delimitació del pla de director aeroportuari. Per tant, es proposa també, a part d'incorporar doncs, tot d'aprovar aquestes respostes, aquestes al·legacions i d'incorporar totes aquestes modificacions, aprovar provisionalment la modificació de les normes subsidiàries en la determinació dels usos i instal·lacions de producció d'energia renovables de Vilobí d'Onyà, amb la incorporació de les prescripcions i condicions contigües en els informes sectorials emesos de les al·legacions formulades i d'oficis. Fer públic l'acord d'aprovació provisionals pels mitjans telemàtics, d'acord amb l'article 8.5 del Decret Legislatiu 1/2010 del 3 d'agost, elevar l'expedient de la modificació puntual de les normes subsidiàries de Vilobí de referència a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona per tal que resolgui sobre la seva aprovació definitiva i notificar el present acord als interessats. Bé. Hi ha alguna esmena? No, cap aportació. Passem a votació, doncs. Passem al 3.5. Aprovació de bases reguladores específiques per a la concessió de subvencions de promoció i foment de l'activitat esportiva. Des de l'àrea d'esports es redacten unes noves bases per la concessió de subvencions per promoció i foment de l'activitat esportiva al municipi de Vilobí d'Onyà, on es recullen les finalitats que motiven la concessió de les subvencions i també els criteris de valoració de les propostes. Respecte al document que hi havia anteriorment, s'ha desdoblat un programa que ja hi havia contemplat, que és el de suport a les entitats esportives per la promoció de l'activitat física i esportiva de caire competitiu,
es divideix en dos programes. El programa B és per les entitats esportives i es crea, bueno, i es separa d'aquelles relacionades amb esportistes individuals. La resta de programes queden pràcticament invariables dels criteris que hi havia anteriorment. Pel que fa a les entitats esportives, es requereix un grup mínim de 8 persones, han de ser competicions de temporada de mínim 6 mesos de durada i de 8 jornades competitives, i l'objectiu, bueno, els criteris que es marquen, l'objectiu d'aquests criteris és crear paràmetres objectius computables i que siguin iguals per tots els beneficiaris. I una mica el que es valora en aquests criteris és el número de persones participants en fitxa, on es dona, doncs, més valor als empadronats al municipi i també a col·lectius que siguin vulnerables. Es valora també el nivell de competició, el nivell de formació també del cos tècnic, per la voluntat, doncs, de premiar una mica l'esport qualificat, i també l'esforç de les entitats per trobar altres vies de finançament. I pel que fa a la nova línia d'esportistes individuals, doncs, es dona accés a les persones empadronades fins a 25 anys o a més de 65 anys i que com a mínim participin a 8 proves que siguin puntuables. Com a resum de coses que canvien respecte a les bases que hi havia anteriorment. Per tant, es proposa al ple aprovar aquestes bases reguladores específiques per la concessió de subvencions per promoció i foment de l'activitat esportiva de l'Ajuntament de Vilobí d'Onyà, que s'inclouen a l'annex que us acabo de resumir, i segon, publicar el butlletí oficial de la província de Girona i el tauler d'anuncis de la corporació i una referència al DOC, l'anunci de les presents bases reguladores, per un termini de 20 dies hàbils, de conformitat amb allò que estableix l'article 124.2 del ROAS, i en el cas que no es presentin al·legacions, l'acord esdevindrà definitiu sense necessitat de nou acord plenari. Hi ha alguna esmena a comentar? Ja ho he explicat una mica com funcionen aquestes noves bases. Crec que, Alba, que has dit de més de 25, o ho he entès jo malament, i era de menys de 25, de menys de 25 i de més de 65, fins a 25 i 65. Nosaltres votarem, ens abstindrem, perquè no veiem clar com s'acabarà fent el repartiment d'aquesta partida. Sí que queden clars els conceptes, però és impossible saber per una entitat concreta, qualsevol la que sigui, com això, al final, en euros, que és el que a les entitats ens interessa, com amb què els hi toca. Ni tampoc queda clar què es farà amb el sobrant, ni, com deia, la quantitat aproximada que li tocarà amb una entitat. I això, i com que aquestes subvencions són de gaire anual i, per tant, anant bé, això es convoca al gener, febrer, març, les entitats hauran de fer el seu pressupost sense saber exactament com repercutirà aquesta subvenció sobre el seu pressupost. I per tant, diguem que han de fer sense comptar-hi, perquè si quedes molt ben puntuada poder treure's molts diners, però si te quedes poc puntuada, i com que d'un any a l'altre això pot canviar en funció de qui es presenta, de qui no es presenta, de què demanen, de què demanen, és impossible saber una entitat quants diners aproximadament li acabaran tot tocant. Sí que, evidentment, doncs, la idea és fomentar l'esport, però creiem que no és... O sigui, més enllà dels paràmetres, que poden estar més bé o més malament, per les entitats és molt... Vaja, crec que navegaran una mica pel que fa a l'aportació municipal. I per això ens abstindrem. Sí, quan hi ha canvis sempre costen. És veritat que mentre l'any passat hi havia un tant, entre cometes, estaven establerts uns mòduls per fitxa, doncs aquest any es puntua diferent i com a procés de concurrència competitiva, doncs al final depens una mica del que puntuïn els altres per saber la quantitat que t'acabarà arribant. Per tant, bueno, el primer any de canvi, doncs sempre... Suposo que després, veient els resultats de l'any anterior, es pot tenir més idea,
però sí, és un canvi, però creiem alhora que és un canvi més equitatiu a nivell d'entitat, a nivell de cada persona que està a la... Cada persona que forma part de l'esport es comptabilitza com a un i independentment del cost que tingui, aquesta era una mica la voluntat de fer-ho una mica més equitatiu i més objectiu, diguéssim, d'alguna manera. Després, el decalatge, diguéssim, sempre hi ha sigut, de que són anuals i que les temporades doncs, sempre s'intercalen entre un punt i un altre, i això és un tema molt recurrent de discussió també amb les entitats, a l'hora de justificar les subvencions, perquè ho presentes i tens uns inscrits, però quan arriben les subvencions en tens uns altres, però això crec que també passava amb les anteriors bases, i no sé si em deixo alguna cosa a comentar, però... Bueno, si me ve, ja te la dic. Sí, estic de, bueno, parcialment d'acord amb tu, però és que amb les anteriors bases era tant fa tant. Eren 10, eren 5, eren 20, és igual. 20 per tant és tant. I podia variar de que tinguessis en lloc que havies pensat que en tindries 100 d'inscrits i en tens 90 o en tens 110. Però vaja, molt no podia variar. I en canvi d'aquesta manera, fins que no sàpigues ben bé la subvenció que et dona l'Ajuntament, no el pots incorporar pràcticament al pressupost perquè de l'entitat parlo, perquè no pots saber si els números et quadraran o no et quadraran. És la diferència. Sí, anual ha de ser perquè, evidentment, ha de ser anual, això no ho discutirem pas. Però la diferència és que un, com es feia fins ara, era pràcticament, podies saber què tocava i ara doncs no ho podràs saber. M'havia deixat lo del sobrant. Bé, igual com amb les anteriors convocatòries, doncs passa el mateix, no? Si hi ha algun sobrant, doncs queda dins de la partida i després es pot fer alguna modificació de crèdit per partides que estiguin vinculades. Però bueno, també passava abans que hi havia un pressupost de 20 i al final pels criteris i pel que han demanat les entitats doncs se n'acabaven donant, m'ho invento, 12. I llavors la partida sobrant s'aprofita doncs, per partides vinculades o per quan no s'arriba a modificacions de crèdit, quan no s'arriba i altres àmbits de l'Ajuntament ho requereixen. Passem a la votació. Passem al 4.1. Propostes i mocions. Moció de suport al Congrés de Cultura Catalana 2024-2025. Alba? Sí, passo a llegir la moció. Moció de suport al Congrés de la Cultura Catalana 24-25. Entre els anys 1975 i 1977 es va celebrar a Catalunya un congrés en defensa de la cultura catalana promogut pel Col·legi d'Advocats de Barcelona. Ràpidament va rebre adhesions per part de les entitats i dels intel·lectuals i amb múltiples col·laboracions es va dissenyar un congrés que tingués una forta implicació popular i que suposés la revisió i actualització dels elements de la cultura catalana de cara al futur. El congrés es va allargar durant 2 anys fins al 1977 i van participar més de 12.000 inscrits, més de 1.500 entitats i milers de persones. El Congrés tenia 2 objectius. En primer lloc, detectar els defectes d'estructura i llacunes que havien conduït a una situació anormal de la cultura catalana i, en segon lloc, definir les línies d'actuació per aconseguir la normalització cultural dins el marc de llibertat d'una societat catalana democràtica, tot coincidint en un moment d'esclat de la reivindicació de l'ús públic i escolar del català. El Congrés va definir l'horitzó dels països catalans durant els anys a venir, posant sobre la taula els debats, generant els conceptes i delimitant els problemes que els diferents territoris han encarat durant els últims 50 anys.
Tanmateix, tant la mateixa realitat del país com el món han canviat extraordinàriament en aquest període. Ha caigut el mur de Berlín, s'ha cobrat consciència del canvi climàtic, s'ha viscut una revolució tecnològica, s'arriba al final d'un model energètic, mentre les costures institucionals i les formes de convivència generades 50 anys enrere viuen tensions enormes. En aquest context es planteja la celebració d'un nou Congrés de Cultura Catalana adreçat a afrontar tots aquests problemes i redefinir els horitzons col·lectius a partir del redescobriment de nosaltres mateixos, en un món convuls en què les identitats compartides seran la nau que permetrà navegar entre els múltiples esculls que el món contemporani planteja. Som, certament, en un moment crucial com a col·lectivitat, que demana el millor de nosaltres per afrontar els nombrosos reptes que el món contemporani ens proposa. El Congrés de Cultura Catalana vol entomar aquests grans reptes que els països catalans tenim per endavant i transformar-los en oportunitats. Tal com recullen els objectius, hem de redescobrir-nos, redefinir-nos i tornar a empoderar-nos. Volem que el nou Congrés sigui un gran projecte col·lectiu il·lusionant, un esclat de creativitat, d'idees i de veus, amb pluralitat i diversitat. Davant de l'amenaça del totalitarisme, de la censura, de la repressió ideològica, davant l'emergència climàtica i l'incertesa social i econòmica, davant de la banalització de la cultura i l'esborrament de la diferència, el Congrés afirma que ara és el moment. A partir d'aquí, es tracta de definir un espai obert de trobada en què la identitat compartida, construïda sobre una cultura comuna, entesa en sentit ampli, constitueix el fil conductor per recuperar l'autoestima col·lectiva davant dels reptes majúsculs que afrontem com a societat en el moment present i ha de servir de llavor per generar les noves mirades, els nous espais i els nous lideratges, amb la mirada posada en les dècades a venir. Entre els diferents objectius del Congrés hi trobem vertebrar i equilibrar el territori amb una visió integrada, equitativa i global, potenciar les oportunitats pel jovent i fomentar el desplegament del seu talent, fer front a l'emergència climàtica, potenciar l'ús de la llengua catalana i projectar-la a un nou entorn social i comunicatiu, protegir les persones en situació de vulnerabilitat i posar en valor les tasques de cura que requereixen, afrontar les desigualtats entre homes i dones i recuperar i redefinir la idea de països catalans com a comunitat plural i diversa que generi una identitat compartida, consistent i atractiva, o resituar la cultura catalana en el context internacional i, particularment, potenciar la seva projecció europea entre molts d'altres. Per tot això es proposa al ple l'adopció del següent acord: manifestar l'adhesió a la comunitat del nou Congrés de la Cultura Catalana i a totes les activitats que promou amb l'objectiu de contribuir a construir un projecte nacional basat en els valors de la democràcia, el pluralisme i la llibertat. Donar suport logístic als organitzadors del Congrés per tal que es puguin celebrar, si s'escau, sessions al municipi i facilitar els espais i altres eines com la difusió a través de tots els canals disponibles que fomentin la participació de tots els veïns i veïnes. Contribuir econòmicament amb el Congrés, si s'escau, i en la manera que en el seu moment es determini. I comunicar a l'Associació de Municipis per la Independència i a la Fundació Congrés de Cultura Catalana l'aprovació d'aquesta moció. Alguna esmena per dir? Passem a votació. Passem al 4.2. Senzill, moció de suport a l'amnistia. El Congrés dels Diputats va aprovar fa pocs dies la llei d'amnistia, una llei que ha de contribuir a promoure i consolidar un clima d'estabilitat fonamental per avançar cap a un nou marc de convivència. Cal tancar definitivament l'etapa de persecució dels líders polítics, societat civil i també del món local que van participar activament per fer possible l'1 d'octubre del 2017, perquè només així es pot crear un entorn més estable i democràtic. L'amnistia és una qüestió de drets humans i d'autodeterminació. Totes les persones tenim dret a expressar lliurement les nostres opinions polítiques i a decidir el nostre futur com a poble, sense por de represàlies per part de l'Estat. L'amnistia és una mesura necessària per protegir aquests drets fonamentals i per garantir la plena democràcia a Catalunya. Així mateix, posar fi a la persecució política contra aquells que han defensat les aspiracions democràtiques del poble català suposa un gran pas endavant per la normalització democràtica del procés d'autodeterminació de Catalunya. Avançar en aquest sentit no suposa, en cap cas, renunciar a res, sinó tot el contrari. Amnistia i autodeterminació han de ser plenament compatibles en el context actual i també en els escenaris futurs de tots els que volem veure una Catalunya independent i que representem institucions que treballem per avançar en aquest sentit.
l'amnistia ha de ser, indiscutiblement, una condició prèvia necessària per a la resolució del conflicte polític a Catalunya, així com el compromís ferm amb el respecte a les lleis i als drets fonamentals dels ciutadans, la protecció dels drets de les minories i la resolució pacífica dels conflictes. El món local català enceta una nova etapa de reconciliació nacional molt necessària per continuar avançant cap al nostre projecte de llibertat nacional, amb cohesió i a partir d'un diàleg constructiu que contribueixi a definir un futur compartit. Els ajuntaments catalans, els alcaldes i regidors, hem patit una persecució ferotge per motius polítics que acumula més de 600 causes en els darrers anys. En un estat amb maduresa democràtica, la lliure i pacífica expressió d'un sentiment nacional com a poble, d'un posicionament a favor de l'autodeterminació, només s'hauria de veure com un dret inherent a la dignitat humana i a la llibertat de les persones i col·lectius. Volem que aquesta llei sigui un punt d'inflexió i que puguem treballar, a partir d'avui, per una Catalunya més pròspera, on tots i totes tinguem les mateixes oportunitats al marge de les nostres idees polítiques. És important també que l'AMI faci de paraigua municipi a municipi per totes les persones de societat civil que s'han vist perseguides, jutjades i algunes empresonades per defensar i promoure els seus ideals i per defensar el nostre projecte nacional. Les administracions locals som les més properes als ciutadans i veiem en l'amnistia una oportunitat i una voluntat per superar tensions i avançar cap a un marc que fomenta la convivència, reactiva el diàleg i destensa el clima polític. Entenem que l'amnistia és fonamental per la consecució de la sobirania i la llibertat política de Catalunya. Obrim aquesta nova etapa i continuem forts i decidits cap al nostre objectiu, que no és altre que la independència del nostre país. L'any 2022 es va crear un grup de treball per tal d'establir un acord social per l'amnistia i autodeterminació. En aquest sentit, es van impulsar un seguit d'accions en l'àmbit municipal, una de les quals era una moció de suport a l'acord. Recollint aquell esperit i adaptant-ho a la nova realitat que ens porta la llei d'amnistia, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. El primer, donar suport a l'amnistia, entesa com la necessitat d'una solució col·lectiva i integral per a totes les persones exiliades, encausades i represaliades. Segon, reconèixer el dret d'autodeterminació, entès com la necessitat d'un marc de resolució democràtica basat en el respecte a l'exercici de la lliure determinació de la societat catalana. Tercer, reclamar que la llei de l'amnistia reculli tota la repressió que ha patit el món local català en la darrera dècada per motius polítics i ideològics amb més de 600 causes obertes. I quart, per tal que quedi constància, els efectes oportuns s'acorda donar trasllat de l'aprovació d'aquesta moció a l'Associació de Municipis per la Independència. Passem a votació. O hi ha alguna... No, cap intervenció. Secretària. Passem al 4.3, moció de suport al matí al Correllengua 2024. Alba. La normalització plena de la nostra llengua és una tasca que requereix l'esforç de tothom, ja que només d'aquesta manera podem garantir que el català sigui una llengua viva i en futur en un món cada cop més globalitzat. Per aquest motiu, des de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, volen continuar impulsant-la per mitjà de la 28a edició del Correllengua, tot reivindicant l'ús de la llengua catalana com un element integrador que permet que una societat plural com la catalana generi una identitat col·lectiva, promovent activitats al voltant de l'ús de la nostra llengua, lluitant per la cohesió social arreu del territori de parla catalana i fomentant el sentiment de pertinença al país. Per això, des del Secretariat Nacional de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, ens transmeten un model de proposta d'acord d'adhesió al Correllengua 2024, perquè esperen que el Correllengua els permeti dur a terme totes les activitats que els diferents col·lectius vulguin organitzar a viles, barris i ciutats d'una manera lúdica, festiva i transversal. Atesa la necessitat d'assolir la plena normalització del català arreu del territori i convertir-la en la llengua vehicular i comuna de la nostra societat, i en l'element d'integració de les persones nouvingudes, de manera que generi una identitat en el conjunt de la nació catalana, atesa la situació actual de retrocés en l'ús social del català i la posada en qüestió del seu ensenyament a les escoles, fet que obliga a un posicionament clar en defensa de la llengua més enllà de les ingerències polítiques i judicials. Atesa la celebració dels 28 anys de la iniciativa cívica
del Correllengua gràcies al suport dels ajuntaments, consells comarcals, associacions i societat civil en general, atesa la rellevància de la figura de la lingüista Carme Junyent i Figueres, que dona nom al Correllengua 2024 per tal de reivindicar-ne l'obra i retre-li l'homenatge que li correspon per la tasca que ha desenvolupat entorn a les llengües minoritzades en general i de la llengua catalana en particular, traspassada l'any 2023. Atesa la voluntat de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, promotora del Correllengua, de ratificar i augmentar-ne aquest suport i arribar a tots els municipis i comarques de parla catalana, atès el compromís amb la llengua catalana que sempre ha caracteritzat aquest municipi, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, donar suport al Correllengua 2024 com a instrument reivindicatiu de la societat a favor de la plena normalització en l'ús social de la llengua arreu dels territoris de parla catalana i a favor de la seva unitat. Segon, donar suport a les entitats i grups del municipi interessats a organitzar el Correllengua i aportar la infraestructura i l'ajuda necessàries pel bon desenvolupament de les activitats programades. Tercer, fer pública aquesta iniciativa i estendre-la a tots els àmbits que siguin propis d'aquesta corporació. Quart, donar suport a les iniciatives de voluntariat promogudes per la CAL i encaminades a facilitar l'apropiació i l'ús del català oral entre persones i col·lectius, especialment entre la població nouvinguda. Cinquè, fer una aportació econòmica de 100 euros per a l'organització dels actes i del bon funcionament del Correllengua 2024. I sisè, fer arribar aquest acord a la seu nacional de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, a la seva direcció, o a través del seu correu electrònic i als organitzadors locals del Correllengua. Passem a votació. Passem al punt 5, assumptes urgents, sisplau, Alba. El 6, informació sobre temes i gestions municipals. Bé, respecte al pla de sanejament, que s'està elaborant amb el suport de la Diputació de Girona, la versió pràcticament definitiva va ser enviada a la Diputació fa unes setmanes i ara ja la Diputació ho ha portat a tutela financera. Van tenir una reunió dimarts passat, el dia de Sant Jordi, i encara no hem rebut cap resposta al respecte. S'ho volen mirar amb detall i, per tant, doncs, respecte a aquesta qüestió, encara estem esperant el vistiplau del pla que hem presentat per poder-lo portar al ple, per poder-lo aprovar juntament amb el pressupost del 2024, perquè a nivell econòmic a l'Ajuntament doncs, ens urgeix molt tenir aquest document per poder accedir a alternatives de finançament que ens permetin doncs, millorar la situació de tesoreria que tenim ara mateix. I per tant esperem doncs, poder informar-vos del contingut d'aquest document i tirar-lo endavant i portar-lo a ple el més aviat possible, però ara mateix la pilota no està a la nostra taulada. Hi ha alguna moció que s'hagi de comentar? Doncs en el punt 7, torns i pregs i preguntes. Sí, si em permeteu, pel que fa a les depuradores, com està el projecte de la depuradora de Sant Dalmai i l'estudi de l'alternativa que es va afegir a les tres que ja hi havia? El tema depuradores, com sabeu, ho porta el Consell Comarcal. Els estem al cim, si no et dic cada setmana, és cada tres dies. S'ha començat a fer valoració dels expropiaments i ens han de donar plaços i s'està mirant de portar a terme com més aviat millor. No et puc dir exactament, s'està tractant totes dues en conjunt. A Sant Dalmai es va triar una quarta opció i espero que en breu puguem dir-te més coses i ens puguin, com més aviat millor, tenir-les fetes. Em preocupa i molt com a alcalde d'aquest poble el que està passant.
Vull dir, i tenim molt interès en tirar-ho endavant. És que portem 6 mesos de retard. I, o sigui, finalment a Sant Dalmai s'ha escollit, o sigui, l'ACA ha escollit la quarta opció. És definitiu això? En aquest moment encara no se n'ha escollit el projecte de Sant Dalmai. El de Salit ja està clar, el de Sant Dalmai encara no està clar, no ens ho han passat. Jo crec, Cristina, que tu saps com jo, que no portem 6 mesos de retard, sinó que portem anys de retard. Bueno, respecte al projecte aquest, evidentment, tot el que hi havia abans doncs, hi és, però això a l'octubre ens haurien d'haver dit ja, o sigui, el projecte hauria d'haver estat entregat el mes d'octubre passat. Per això dic, portem 6 mesos de retard i no sé si la quarta opció hi ha tingut a veure o no hi ha tingut a veure, però sí que està clar que bueno, saps què passarà, Lluís? Que l'ACA està destinant diners a altres coses. I quan el nostre projecte estigui ja definitiu, em temo que farem salat. Jo porto 2 visites amb l'ACA expressament per aquest conflicte. Porto diverses reunions al Consell Comarcal, els estic recordant sempre. Totes les poblacions de menys de 5.000 habitants té la competència al Consell Comarcal, no podem saltar-nos-en. L'ACA. El Consell Comarcal. L'ACA ho diu en el Consell Comarcal que ho faci. Llavors, entre uns i els altres és el que està passant. I no ho deixo dormir, però ben gens, Cristina. Jo, si ho pogués, demà mateix començaria. T'ho ben asseguro. Si depengués d'aquest Ajuntament, el mateix desig teu el tinc jo amb això. Pel que fa a l'AMAT, després de 8 anys lluitant contra l'AMAT, no només mobilitzant-nos, sinó 8 anys, parlo pel GMI, evidentment, la lluita crec que l'any passat va fer 10 anys, sinó assistint a les reunions, fent pinya amb els municipis afectats i amb la plataforma perquè l'AMAT no passés per la Selva ni passés per enlloc, i acordeu que justament passi per Vilobí. D'una alternativa que en principi no ens afectava en absolut, i que no volíem que afectés a ningú, passem a una alternativa que ens afecta de ple. Crec que som el municipi més afectat. Per nosaltres és de ser cornut i pagar el beure. Que ens podeu explicar com ha anat això? He fet 2 reunions amb l'ACA, amb l'AMAT. A mi m'ha servit a principis d'aquest mes, protocol de conselleria d'acció climàtica, que tinc una reunió, això me se diu el dimarts, que el divendres a la Casa de la Paraula de Santa Coloma. Juntament amb 5 alcaldes, Roger Puigdevall, Carme Salamanya, en Josep de Riudarenes, l'Eduard Colomer de Sils. Se'ns posa allà al cim de la taula, diu, hi ha una perspectiva de fer un acord, o sigui, m'ho trobo fet. No sé per què em dius si no he assistit a reunions i lluites durant 10 o 14 anys allà es va treure. Allà també hi havia 2 delegats de la comissió de la MAT. Ens diuen, guita, per estalvi de 3 quilòmetres s'ha decidit i per no trinxar tant, s'ha decidit passar per la zona oest de l'eix, zona sud de l'eix. Arribem hasta la zona de Santa Margarita, Can Cobercí, i compactem amb la línia que passa, que ja fa 40-50 anys, poder que li veiem, d'allà a Can Serra, aquelles torres. Primer em vaig ficar el dia d'aquella compactar, es veu que fan servir les mateixes torres, hi ha un estudi d'AENA que ja me s'adon fet, que me diuen que se subterrarà aquesta línia a la zona de Vilobí un 60-40% del que ocupi. Me se diu que a les primeres torres que baixen per a Can Gavatx
Hasta no sé un, que n'hi van quatre. Si podem passar menys, passarem menys, si podem fer... es triarà una mica el puesto i que demani a veure què vull a canvi. No la vull. A canvi no la vull. Esclar, el que no vull per mi no vull per ningú. Si heu decidit fer això, no, és que si no us enteneu els cinc alcaldes, aquesta gent ara està disposada a agafar un regle i dirà d'aquí a aquí, i recte, passant pel cim de qui sigui. No hi ha res fet, no hi ha res fet, perquè no s'ha arribat a cap entesa, encara s'ha de proposar i penjar en el BOE. Una vegada... Es va penjar ahir? Doncs... tot això... Avui s'ha penjat el... Avui està penjat que és la subrogació i l'alternativa. El que no s'ha concretat és per on passa. Que això suposo que serà posteriori, perquè jo entenc que això és una proposta que va fer Esquerra. Falta que guanyi, no? Suposo. Però sí que està penjat que l'alternativa s'ha acceptat. Té casualitat que el dia que el Petitó anuncia... que hi ha eleccions, el senyor Agonès, al cap de dos dies ens reuneixen d'aquesta manera. Aquestes mateixes paraules, Cristina, les vas dir fa 8 dies al diari i encara no estava penjat. Sí, home, ser cornuts i pagar el beure. Jo també necessito... doncs Instagram. És que ja em perdo, perquè amb les manifestacions que fem, perdona, disculpo. Llavors, potser no estava penjat el BOE. Jo avui no he estat al darrere d'això, he estat al darrere de preparar una mica el ple i d'altres coses. Demà començaré també a estirar, a veure què podem fer per evitar que trinxin el que... Si han de passar, el menys millor. Per algun lloc ho passarà. El que passa, una cosa, que no volem plaques, no volem presons, no volem depuradores, no volem... No, perdona. Enteneu-me, eh? Però tots volem que quan l'aixeta l'obrim el ragi i quan enxufem el secador, les meves filles, si no anés, no sé què farien al matí, desespero. Jo, hòstia, és difícil, eh? És difícil... saber per on et venen i d'allò. Jo tampoc ho voldria, la veritat. Si ha de passar igual i ens diuen que passarà i que la millor opció és aquesta, doncs com menys impacte, com més bé ho puguem fer, sereu invitats també a triar una mica, a veure com ho fem passar. De concret no hi ha res. No tinc res de concret. El traçat no està... està publicat una proposta, però no és definitiu. Però de moment tenim una foto dels 5 alcaldes donant suport a Esquerra Republicana, al govern d'Esquerra Republicana, perquè el traçat passi pel nostre territori, a part del seu, però pel nostre territori, i aquesta foto hi és, amb tenim una de l'Ajuntament de Vilanova. Tenim una foto juntament amb els de l'AMAT que defensau-ho, i jo era un més de la reunió aquesta, però jo, de moment, que sàpiga, no hi ha una cosa concreta. Que ho volen fer passar, sí. No, és que ja està aprovat que passarà, està publicat. O sigui, aquell document contra el que hem estat lluitant, que tenien sobre la taula de passar de Santa Coloma a Riudarenes, ja està soterrat i patejant un altre document que passa just pel nostre, saps? O sigui, tots els que us mobilitzaven perquè no passés per Riudarenes, tots aquells ja són a casa. Saps qui lluita sortirà ara per defensar el nostre territori? Ningú. Com ho és si ho... ja m'explicaràs algun rato com ho és si ho defensat tot això. Tu ben segur, eh? O si ho pots dir ara,
Com fins ara? No, per aquí no passa. Ah, per aquí no passa. No, ni per aquí, ni per Sils, ni per Riudarenes, ni per tots aquests. O soterreu la línia de dalt a baix o per aquí no passa. I és la manera de mobilitzar el territori. Jo és el que hauria fet. També n'asseguro que una reunió i mitja porto amb aquest tema. Doncs encara més motiu. Encara més motiu. No... I he demanat tornar-hi a veure què es pot fer i a veure que fem el mínim impacte possible, tot això. Però negar-me, ja t'ho dic jo, que no... En Roger estava que trinava el de Brunyola i encara ho està. En ell sí que li... No. Fareu alguna reunió informativa a la població? Sí, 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 sí. Farem una reunió informativa. I en cas que... I si vols, jo intentaré convidar algun d'aquests que ens ho expliquin bé, com s'ha arribat aquí. Estil Marc Vilaú, que és un dels que estava en Olamat i és el tercer d'Acció Climàtica per sota el conseller, em penso el segon. Li queden 2 dies... Esclar, hi ha hagut canvis de govern per tot i te trobes amb això. Jo suposo que tenen pressa ara per la desaladora a portar energia cap allà baix. Pues sí, tenen pressa que allarguin pasta i que soterrin tot, si tanta pressa tenen. Clar, és que o ens hi posem ferms o ens la menjarem. Bé, doncs ja ho intentarem més, Ja ho intentarem. Bueno. No, un altre tema, perdoneu, encara no he acabat. Vinga. És que com que no en parleu ni informeu, tornem a fer la pregunta al ple, a veure si hi ha alguna novetat. Sobre l'estació de l'AVE, us heu reunit amb el Ministeri i s'ha fet el contacte aquest? S'ha fet el contacte fa 5 mesos. Quan el senyor regidor Vives em va dir el 15 de desembre, em penso que l'últim ple, el 18, no, el 28 era, de desembre, el senyor aquell que vares dir de Barcelona ja l'havien canviat. Hi ha una senyora, que no me'n recordo ara com se'n diu, que és enginyera de Ciutat Real, No, és al revés, sí. I no, era un home que havia sigut alcalde de Sant Vicenç dels Horts, em vares dir, o per allà. Vale. Ara el cap del departament de Movimiento és una senyora, una enginyera de Ciutat Real, i si no canvia la cosa, perquè ja ens ho han triturat 2 vegades, el dia 7, anem a Madrid a trobar-nos amb ella. Això està demanat des de principis de desembre. 7 de maig. 7 de maig. Penseu que de les... Aquest tio el varen apartar del càrrec, Sí, home. Sí. Quan me vares dir el 28 de desembre, havien canviat el 15 o alguna cosa així, sí. I vaig anar al darrere de tot això. Quim? Bueno, mirem-ho. Demà te'n faig 5 cèntims dels noms. Però pensa això, que fa 5 mesos que està demanat, o 6, i encara ens volien allargar més. No hi ha res concret i també hi estem, és un altre foc que preocupa. Ho has trobat? Sí, a principi de desembre. Bé, doncs baixis això. El que el substitueix és igual. Vale, penseu que d'aquesta... També s'ha anat fent memòria cada mes o cada 15 dies. Tenim pendent aquesta sol·licitud. Vinga, en castellà, els hi demanàvem. Us heu mirat l'al·legació que vam presentar?
m'he mirat les teves al·legacions, les de l'Ajuntament. Les de l'Ajuntament, bueno, les que havíeu deixat, n'hi ha alguna que em sembla correcta, i a veure què ens diuen. És que no han dit res aquí, eh? I sobretot els hi demanarem que, com a municipi afectat, ens informin a veure què tiren endavant o no què tiren o... Perdó, Lluís, s'ha d'anar aquí, no preguntar què tira endavant, a lluitar perquè no tinguin res endavant. No perquè res si endavant. Lluites al zero, tindràs un buit. Si lluites al buit, tindràs un 10. Pensa, d'aquesta porta que anireu, ha de sortir la resposta a les al·legacions i un cop surtin ja no hi haurà marxa enrere. Aquest sí que ho tenen molt clar. Interès públic i patapam. S'ha d'anar a fer pressió, a aconseguir el màxim, apostar per el màxim i aconseguir el que es pugui, però apostar per el màxim. Ho intentarem. Com a Ajuntament, jo també n'asseguro que ho intentarem. I defensar, jo en un moment donat vaig dir certes persones doncs, que perquè ells defensaven el govern central, dic jo tinc que defensar la gent de Vilobí. I bueno, jo que sàpiga no he pogut fer més, amb això vull dir, has d'anar a parlar amb qui has d'anar a parlar. No, evidentment s'ha d'anar a la porta adequada, totes les altres no serveixen per res. Per això t'ho dic. Han fet un plantejament molt raro, l'única... Allà on te fan més triturada és perquè fan 8 vies, em sembla. Ara n'hi ha 4 i desdoblen cap a 8 vies. Llavors agafen molta amplada. I agafen una amplada i una llargada de 2 quilòmetres. Aquesta amplada de vies. I l'estació no és que faci molt i molt impacte, perquè no fan pas una estació molt i molt gran. El que et fan és un viaducte que volen portar la gent a l'aeroport directe, tot això ho hem estirat una mica, i posen cintes transportadores. Llavors, el motiu que m'ha dit a mi perquè la fan en aquest lloc concret que dius és per cercania, perquè amb cinta transportadora que volen fer anar la gent així és, no poden passar de 450 a 500 metres. I alguna opció que els hi donava l'equip de govern vostre se'n anaven a un quilòmetre. Per allà ha passat a Can Mateu i l'altre cantó i tot això. Per això t'ho dic. Jo em semblen bé les propostes que vareu fer, vull dir... Però és que no et puc dir jo, han triat això, volen triar allò, de moment, igual que la Mata. No se sap, una concreció per defensar possible no hi és, perquè no me s'ha dit. A veure què us puc dir. Fa 15 dies que la tenim lligada. Ahir ens la volien anul·lar, més, bueno, que la tenim demanada, però fa 15 dies que ens la varen confirmar, ahir ens la volien anul·lar i els hi hem enviat els bitllets agafats del tren perquè els vàrem treure ja l'endemà, perquè ens vàrem cagar amb tot, vam dir no pot ser, m'entens? No, d'allò, i ara estem pendents que ens ho confirmin, i si no fer una reunió telemàtica o... el que sigui, però que estiguin per nosaltres. I crec que... Hòstia, fa de mal dir això, però tant haguessin fet el mateix si hi hagués estat un com l'altre davant de l'Ajuntament en aquest moment, perquè són coses que els hem lluitat, t'ho dic de veritat. Però us toca a vosaltres lluitar-ho.
Però us toca a vosaltres lluitar-ho, i no a nosaltres. No sé si hauria estat igual o diferent, però us toca a nosaltres no. No estic totalment d'acord. Però jo però que és vull... que feu afirmacions que, ostres, no ho sé, que a vegades saben greu, perquè o no sabeu interpretar les coses, o jo dic, hòstia, ja em tornaré a repassar-ho a veure si m'he deixat alguna cosa. I tornes a apretar i... Ah, no? Quim. Perdona. Vale. Si sortim d'aquí, tinc el mateix al·legacions que vas fer al cim de la meva taula. Ja fa bastant que me'ls estic mirant, que estic fent el recordatori, i si dius a la Sandra la data que vàrem enviar per reunir-nos amb aquesta gent, te'n faries creus. Llavors, quan no és vacacions de Nadal, és carnaval, i quan no, ara aviat ja serà l'estiu, i aquesta gent van com van. Jo, Quim, no sóc licenciado en res, però també n'asseguro que me n'he cuidat. No perquè vosaltres me'n parleu, sinó perquè són assumptes que a Vilobí preocupen, igual que molts altres. I no parlem de moltes altres coses que jo, quan he vist que havien passat 8 anys d'un equip de govern, 6 d'un altre, 6 d'un altre. D'allò dic, que ara ho voldràs posar en marxa això? Que tu dius, bueno, s'ha d'anar tractant. Jo segur que el dia que deixem l'Ajuntament deixarem coses i propostes que se... I això, només volia dir això, Quim. Però jo també n'asseguro que si m'haguessin donat el 7 de gener, si m'he anat allà el dia després de Reis, m'han donat el 7 de maig, si no canvia la cosa. O sigui, i si vols el 8 te puc dir com ha anat. Vull dir, i si vols aquesta setmana o la que ve ens podem... No, ja ho preguntareu. Ja. No. És important, no, de dir, hòstia, clar, llavors què hem de fer? Si no s'informa, ho preguntem, però, collons, per saber-ho... Ah, no, la comissió informativa, Sí. Ja et dic, al CEP no hi som, però... Que parlàvem per... Sí, ja vam parlar. Bueno. Vam parlar de moltes altres coses, com és això, la comissió informativa, doncs es pregunta. I puc afegir, pel meu tema professional, que l'aeroport va a full, amb l'ampliació de l'aeroport, amb l'ampliació d'instal·lacions, perquè l'altre ja està bastant decidit, dit per un alt càrrec de l'aeroport, que tinc contacte últimament. Han portat gent de Barcelona a treballar aquí a l'aeroport de Girona, mai ho havíem fet, mai ho havíem fet. I gent que han vingut a treballar per treballar, no per fer la temporada, Treballar amb què?
ampliació de l'aeroport per no fer el que l'octubre s'acabi. Estan fent un rebaix que volen fer dos hangars de 5.000 metres quadrats per fer servei a... Però res d'això amb el TGV, eh? És que m'estàs parlant... Una cosa és AENA i l'altra és... No. Sí que va relacionat, sí. A mi m'han dit va relacionat, amb el sentit que ells volen potenciar l'aeroport perquè no sigui un aeroport com ara és, no? La temporada es tanca i d'això. És un parlar, eh? És un parlar oficiós, eh? No hi ha res oficial. Ho dic, però que tot... Ah, per justificar l'AVE, clar. Jo m'agradaria que diguessis, és que m'ho han dit, aquest, això... No. Perquè no té cap relació. És un parlar amb un treballador, és un parlar. Estan fent un rebaix per fer una altra cosa. No té res a veure... Una estació, jo crec que no la veuré ni a començar. Si el 2027 plego... Hòstia, tu m'estàs parlant que ja està, ja hi són, que han portat gent. Escolta, tu saps com jo que no sé gaire res. T'ho ben asseguro. L'aeroport de Girona dependrà del protagonisme de Barcelona, la centralitat de Barcelona, si el deixen fer els aiguamolls del Llobregat, si deixen fer la plataforma al cim del mar i si tenen problemes d'aquests poder potenciaran, que és el que m'ha arribat a mi, el de Girona. Però d'aquí a que ja estigui fet, que me dius que... Ostres, te ben asseguro que no hi ha res. Ara... diverses coses, i ara saps quin és el mal de cap que tenen les eleccions. I llavors serà constituir els resultats. I ja haurem passat a l'agost i faran una mica de vacacions, ja serem al setembre i ja pensarem en les festes de Nadal. Perquè molts d'allò d'aquests pensen així. I a mi em sap greu, eh? I som al cim. I com hi éreu vosaltres, suposo, eh? Anem per una altra cosa. Sí, el pla director. No ens movem de la mateixa zona. El pla director de l'aeroport. Tenim resposta a les al·legacions que es van presentar? Heu fet algun pas per fer pressió? Pla director de l'aeroport que van presentar, dius. Ja. Perdona, t'hauré de contestar un altre moment. M'has agafat. Pla director? Pla director de l'aeroport. No, t'ho contestaré un altre moment. No, això no és nou, vull dir que això ja és... Nosaltres vam presentar les al·legacions, ja deu fer més d'un any. De l'ampliació de l'aeroport? Què us referiu, a la segona pista i tot això? El pla... El director... Més o menys. Això no ho veuran ni els meus nets. Hi ha una reserva. El 2006 es va aprovar el pla director. Aquest pla director tenia com a màxim 8 anys de vida, se suposa, segons el propi document. Nosaltres des del 2015, des del primer moment que vam entrar a l'Ajuntament a governar, vam insistir en l'anterior director i abans en sala perquè revisessin aquest pla director. Quina és la importància de revisar aquest pla director? Hi ha diverses importàncies, però n'hi ha una que és crucial, que és que en les zones de la petjada acústica no pots ampliar... No és que no ho puguis fer, que això ja ho entenc, no pots fer equipaments sanitaris ni equipaments educatius. Però és que tampoc els pots ampliar.
Val? Per tant, què vol dir? Pues que el dia que necessitem un camp més gran haurem de fer un altre. Perquè no pots ampliar el que tens. Perquè això t'ho limita. O l'escola. M'entens? Perquè estan en aquesta petjada. I això és molt important. És un... Són dues putes línies en un document que en té 30.000. Vale? Però és superimportant això. Perquè no podem tenir dos caps. Sembla que ja ho entenem. Val? Però després, una vegada això estigui escrit, que ara ho està, no pots lluitar contra això. És que lluitar contra els molins. Val? Però en el moment que s'està revisant el pla director, val? És el moment. Val? I és el moment de moltes coses. I vam presentar unes al·legacions que em sembla que tenen 25 pàgines. Que si no les teniu, busqueu-les, perquè hi han de ser. Ja us les trobaran. Això hauríeu de tenir llegit, més que llegit, empollat. Ja fa l'últim ple, ja us vam preguntar per això. No sé si no ens vam entendre la resposta. Però és superimportant aquest pla director. Superimportant aquesta revisió. Per tantes i tantes coses que ens afecten. Jo crec que aquí també hauríeu de prestar-hi atenció. I si, bueno, igual haguéssiu pogut fer aprofitar el viatge a Madrid i anar a un lloc i a l'altre. Ara, amb dues setmanes de vista, no crec pas que aconseguiu una reunió a Aena. Però això és superimportant. El director de l'aeroport, el senyor Vicent Pallarès, ell més o menys està al cas i més o menys hi pot intervenir. Però no hi pinta res en aquest document. No hi pinta res. Tot això és d'enginyers de Madrid i que ve d'Aena i d'Aesa. Ell més o menys està al cas de com estan les coses i tal, però el detall el desconeix totalment. I no és un tema d'una ampliació, no. Més o menys el pla director que s'ha fet, que s'està revisant, no fa res, no canvia res, malauradament, perquè la segona pista ja estava apuntada en el pla director del 2006, l'expropiació de terrenys i de cases i tal ja estava prevista allà. Per què quan aquest pla director l'havien d'haver revisat abans del 2014 no ho van fer? Perquè no els interessava. Ho han fet ara per què? Perquè sí o sí en el pla director nou ha de fer referència a l'AVE, a l'estació de l'AVE i a la connexió. Perquè aquesta connexió, aquest passarel·la rodant que preveuen entre l'estació de l'AVE i la terminal, val? No es pot fer a l'esquerra de la carretera que va a l'aeroport, perquè just a l'esquerra de la carretera ja estàs dintre de l'àmbit del pla director de l'aeroport. I l'estació de tren, per molt que prevegui aquesta passarel·la, pot fer aquesta passarel·la fins a la carretera, però no pot entrar dintre el pla director, de la zona del pla director de l'aeroport, si el pla director no està previst. I per això s'està revisant el pla director, només que per això. Tot l'altre no canvia gaire. O sigui, fan una torre de control nova. Ja em diràs tu. No sé què. Bueno, estem amb el mateix que el de l'AVE. És un document superimportant que es van presentar unes al·legacions que jo crec ho vam fer tan bé com vam saber, sincerament. Així com les al·legacions de l'AVE són quatre fulles i hi ha alguns plànols, les del pla director de l'aeroport tenen molta més xitxa i són molt més llargues. I bueno, jo crec que per interès de tothom, per interès de la gent que viu a la vora de l'aeroport i per aquest tema de les infraestructures escolars i sanitàries, que un altre dia no ens trobem que no les puguem ampliar, perquè ara no ho hem lluitat, doncs jo us demanaria que us hi poseu. A part d'això també hi ha, com el primer pla, abans que revisés, el pla director preveia unes actuacions sobre les cases que hi ha a la petjada acústica per subvencionar la insonorització, el canvi de finestres per tal
de rebaixar els decibels que entren dintre les cases. I això, per això estava condicionat a un trànsit, que em sembla, si no recordo malament, que eren 10 milions de passatgers. I nosaltres vam fer l'al·legació per eliminar aquest flux de trànsit per tal que aquestes cases puguin fer, tinguin una contraprestació i puguin fer aïllament acústic a casa seu, independentment del trànsit de passatgers. I l'altra cosa que també afectava són totes les cases que hi ha anant cap a l'aeroport a l'esquerra, que és tot el que entra dintre el pla director, que ara mateix són a casa seu, però no són a casa seu, perquè demà poden no ser a casa seu, doncs que ja pactessin ja una indemnització i es pagués per endavant, perquè aquestes cases no, ni es poden vendre ni... Vaja, que aquella gent, déu-n'hi-do. Doncs per això, la pregunta, torno a la pregunta. Tenim resposta a les eleccions? Ja entenc que no. Vale. No deixem... Em permets? Jo no vaig entendre que em demanessis això en l'últim ple. La meva coneixença no és la mateixa amb aquest àmbit. Almenys fa 5 o 6 anys que et vas passejar per diferents cases a dir-los que canviaries finestres i prometent que el pla director aquest, suposo que devia ser aquest pla director, algú m'ha dit si això... Encara no n'eres. Doncs podeu fer-ho com interessat en allà on vivies, o que no li ve. Vale. I ara imagina't si això ho tenim... Jo també n'asseguro que davant la preocupació que m'heu creat, demà mateix miraré el pla director de l'aeroport i mirarem d'estudiar-ho com... Però de moment hi han prioritats en un ajuntament i n'hem tingut d'altres. No, poder te vindré a demanar ajuda. Vale. No, suposo que ho trobarem en l'Ajuntament, no? Ja ho trobarem, va. Ja et sabré contestar en el pròxim ple, o en la comissió d'obertura, tal com vulgueu. Va. Faig una recopilació i trec un últim punt, només. He tret els temes, jo crec que urbanísticament són més greus ara al nostre municipi i crec que estem en una situació delicada i complicada i per la qual requereix que l'Ajuntament estigui no al 100% sinó al 200% i que si finalment... És que, saps què passarà? O sabeu què passarà? Que en poc temps, i permeteu-me la vulgaritat de l'expressió, ens donaran pel davant i pel darrere. Pel darrere ens donaran amb l'AMAT i pel davant ens donaran el pla director de l'aeroport i l'AVE. I si finalment ha de ser i no es pot fer res, però que no sigui perquè no s'hi ha lluitat i no s'hi ha lluitat amb dents i ungles i no amb els 6 regidors de govern, sinó amb els 11. M'enteneu? Vull dir que no es pot deixar passar cap oportunitat per lluitar això, perquè no ens n'adonarem que diran ja està, i tindrem les màquines aquí, i ja no hi podrem fer res. I això és ara, no és... Sí que poder sembla, ui, d'aquí 5 anys, però és que 5 anys és ara, amb una infraestructura del govern, 5 anys és ara. Perquè ara ja està firmat i d'aquí 5 anys es farà, però ara ja està firmat. Vull dir que és ara que s'ha de lluitar. I que no sigui perquè no hi ha hagut oposició per part de l'Ajuntament de Vilobí d'Onyar. Això era la recopilació de tots els temes que no ens hàgim de lamentar. Sisplau, posem-nos les piles. I només un últim apunt ja, jo abans, per tancar la meva intervenció. Sabeu, hi ha el cap de setmana que ve, no aquest, sinó l'altre, hi ha els 30 anys, se celebren els 30 anys del grup de teatre a Can Sagrera, hi ha el concurs de teatre en petit format al carrer i convidar tothom que surti al carrer a veure aquestes obres de teatre, que són gratuïtes, són mini obres de teatre, i a donar suport al grup de teatre Can Sagrera en aquest aniversari. I a més, si tenim sort i fa bon dia, doncs serà un acte molt bonic al carrer, que hi veurem cultura i veurem teatre. Ja està, moltes gràcies. Bé,
a part del Teatre de Can Sagrera, que és el 3, 4 i 5, que ho tinc apuntat, de maig, concurs de teatre dels 30 aniversari del Teatre de Can Sagrera. L'11 de maig, si ens voleu acompanyar, hi ha la firma de germanament amb Bo a França i mirarem de fer l'agermanament aquí per la Fira de la Llet, que volen venir. El 12 de maig no ens en descuidem de les eleccions. L'1 de juny també ja està programat el dinar de l'homenatge a la gent gran, que esteu convidats. 1 de juny. El 8 de juny hi ha els 50 anys de la obertura del convent de les germanes de Clarisses, els 50 anys de celebració de l'obertura de les monges, de les Clarisses. Totes aquestes coses és el que us he mig apuntat jo que ve en un espai d'un mes i mig. Tanquem l'acte per obrir el públic. No res. 21:42, tanquem la sessió de ple. I anem a pregs i preguntes del públic. Si n'hi ha. Donem per acabat doncs el ple. Que tingueu una molt bona nit i hasta la pròxima. Vinga.